S'ha plantejat mai com es podria aconseguir, per exemple, que a Melbourne, Austràlia, Nova York o a Dubai es poguessin menjar unes galetes fetes, molt bon dia, senyor Trias, a Santa Coloma de Farners. Molt bon dia. Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia. Com anem? Han decidit que tot el món ha de poder menjar els millors productes catalans i la Generalitat, senyor Salgot, està disposada a ajudar-los perquè això sigui possible. Sí, la veritat és que és un projecte molt engrescador perquè logrem posar en comú les inquietuds d'empreses que fem productes molt diferents, però tots representatius de la gastronomia catalana, i conjuntament ens permet afrontar el repte de la internacionalització i oferir els productes de gamma alta que s'elaboren a Catalunya, que té una indústria alimentària força reputada, arreu del món. Senyor Trias, però això vol dir que una persona que se'n vagi, per exemple, a Nova York, podríem... Sí? Pot ser un dels llocs, trobarà a la mateixa botiga els productes que formen part d'aquest clúster? Perquè quants productes hi ha? Quantes empreses hi participen? En aquest moment ja som unes 15 empreses de diferents subsectors. I productes? I productes, doncs, bastants més. Cada empresa té diversos productes. En aquest cas, el senyor Trias amb les galetes té una gran varietat de galetes, tenim caves, tenim conserves, salses, etc. I això vol dir que els trobarem a la mateixa botiga a tots? Bé, en principi sí. Aquesta és la idea. En principi sí. Nosaltres el que volem fer d'inici és intentar aconseguir uns petits espais amb alguna gran superfície, a una centre de distribució, posar els nostres productes com a clúster d'elaboradors de productes de qualitat catalans i tenir els nostres productes i ensenyar-los, i a partir d'aquí mirar a veure si els podem introduir. Hem de dir que avui ens acompanyen el senyor Salgot i el senyor Trias, però que hi ha, com dèiem, altres empreses, per exemple, que poden fer salsa de xató. Que poden fer bombons de xocolata d'altíssima qualitat, que poden fer caves d'alt nivell, que poden fer vins de les diferents denominacions d'origen que tenim a Catalunya. Tota la gamma de productes de gamma alta de tradició catalana volem que estigui representada en aquest clúster. És important la internacionalització, dic perquè des d'un punt de vista des dels sectors econòmics s'està parlant precisament, la Cambra de Comerç de Barcelona, per exemple, ho feia en el seu darrer estudi, que precisament les empreses, si volen obrir, senyor Trias, noves línies de negoci, estan obligades a començar a mirar l'exterior. Si volem créixer, no hi ha cap dubte que ens hem d'internacionalitzar. És claríssim. El creixement de les indústries, del clúster, i nosaltres estem creant sinergies entre nosaltres, entre els empresaris, molt potents. Sabem que hem d'incrementar la nostra capacitat productiva a base d'innovació, conservant la qualitat, i després que per vendre-la hem de sortir fora. Però, per exemple, Galetes Trias ja exporta una petita part, un 8%, crec que és. Exactament, sí. I on te van a parar? On estan? On podem trobar aquestes galetes, per exemple? Alguns llocs d'Europa, Estats Units, Canadà, Japó i Xina. Curiosament, permetin dir-li, Japó és el nostre primer client. El Japó? Des de fa molts anys. O sigui, el Japó són fans d'aquestes galetes? Sí, moltíssim. Curiós. Bé. No sé si l'embotit també els hi crida tant als japonesos. Al Japó encara no hi hem arribat. Nosaltres estem més centrats en la poca exportació que encara estem fent al mercat europeu, tant a França com a Anglaterra, com alguna cosa a Bèlgica. Però la idea, a part de la internacionalització, que és molt important, és trobar sinergies entre nosaltres, ja que compartim un perfil de client molt similar. I el no ser competència, perquè som subsectors de l'alimentació diferent, això ens permet col·laborar d'una forma molt transparent i estirar del carro d'una forma més important. Per exemple, jo ara m'imagino, no sé, Pol, potser algú que fa uns embotits fantàstics i també, no sé, unes conserves també molt catalanes i molt bones, i diu, jo també vull sumar amb això. No poden? Bé, sí, home, esclar, es poden posar en contacte amb nosaltres. Nosaltres hem sigut els impulsors d'aquesta iniciativa i això és una iniciativa que hem pres una sèrie d'empresaris. Jo l'única cosa que no tinc clara és si entendran el que és un fuet si arriba això. La llonganissa ja veig que sí, però el fuet... Home, jo penso... Després, si el busquen per aquí, no trobaran fuets d'aquest tamany, Sí, jo crec que és més fàcil que ho entenguin, perquè això s'ho poden menjar directament, no han de tallar res, i és la manera de provar-ho i donar-se compte de quin producte és ja només d'una mossegada. Senyor Salgot, senyor Trias, que tinguin molt èxit amb aquesta iniciativa que han posat en marxa vostès com a empresaris amb el recolzament de la Generalitat de Catalunya precisament per intentar fomentar aquestes importacions. Que tinguin èxit. Molt bé, moltíssimes gràcies. Que la iniciativa arribi a bon port i
ha algú d'Austràlia, si algun dia Es pugui menjar uns té llardons. ganes de O menjar una salsa mixató. rovelló de Regat amb botó caves. arribat a Catalunya, que en tingui l'oportunitat. Moltes Molt bé, gràcies. moltíssimes per haver gràcies a vingut. vostè.